passaríem al punt 3, que és l'aprovació de la sol·licitud al Pla de Municipal de l'Educació de Tarragona, que són el Pla d'inversions en activitats corresponent a l'anualitat del 2017. El Pla d'acció de la Diputació va aprovar pel 2017 una assignació a l'Ajuntament de Riudecanyes prevista per 194.000 euros, el qual ens demana que fem l'assignació de diversos recursos, com els destinarem. En principi, la voluntat de l'Ajuntament és, el títol govern, és destinar 30.000 euros al programa de despeses corrents, que ens permet fer, destinats al pagament de reparacions, conservació i serveis bàsics municipals, i els altres 64.000 que és destinar-lo a la continuació del pla de reforma del nucli antic, les cases del nucli antic, en aquest cas, les cases del dimarts i del diumenge. En principi, això només és l'aprovació de l'assignació dels diners, més endavant tindrà l'aprovació del projecte del carrer i de la seva distribució de conduccions especials i altres. Comentaris? Bàsicament, tenint en compte que és una aprovació inicial, i uns càlculs inicials, aquesta vegada les contribucions especials pujarien un 19%, en lloc d'un 13%. És així? O es preveu d'aquesta manera? En principi, la distribució ha de ser la mateixa. Com que mantindria el 13%? La idea és la mateixa proporció, com que els veïns dels carrers farà el mateix. Doncs llavors els càlculs que ja ha fet a dia d'avui, aquí les contribucions especials, contempla un 19%. Clar, això, en principi avui només aprovem l'assignació, fem aquesta estimació, que quan tenim el projecte fet i el emocionat, com sempre, des del primer dia que vam fer els números dels carrers, tothom acaba proporcionalment el mateix. Per tant, aquest continuarà sent el mateix, és a dir, continuarem pagant la mateixa proporció i la resta ho pagarem amb la resta de veïns amb la votació que farà l'Ajuntament. Això està clar que en el cas del dissabte, del dimarts, del diumenge i del divendres, amb les mateixes característiques pagarà el mateix. Això ja ho veurem. La casa del PSOE també es veurà passar una mica d'obra, no? Exacte, es tornarà a veure afectada. Llavors aquí, quan parla de fons propis, es va contemplar la contribució d'aquesta casa. Aquí encara no, però al seu moment, en principi és una distribució més, encara no s'ha assignat, però que evidentment acaba la propietat municipal, la quota que correspondria al Bassó serà assumida per l'Ajuntament com a propietat municipal. I com a contribucions especials, no com a fons propis de l'Ajuntament. No, com a fons propis de l'Ajuntament, no girem un rebut nosaltres mateixos. I el determinar el càlcul que es farà, bueno, això no és ara, no? Però el determinar el càlcul que es farà, que pagarà cada veí, se seguirà el mateix criteri que l'últim? No faran variacions? No, en principi, els planificants sempre el mateix criteri, que és un terç superfície, un terç valor cadastral. És que es donava casos d'injustícia. Sempre que utilitzes un criteri, sempre pot haver casos d'injustícia. Mal si fas només 50%, com hi ha dels ajuntaments, mal si fas només la façana. Si estem parlant d'una població d'un milió d'habitants, ho entenc perfectament, però aquí, que estem parlant de 30 persones, que totes elles se coneixen i se coneix el cas de cadascun d'elles, penso que es podria fer alguna més just, no? No, és que és molt just aquest. Els tres criteris són molt justos, més o menys en fan dos. Sí, però es porta casos que són injustos, es va veure en l'última reforma del carrer injustos, veies cases que eren equivalents i resulta que una pagava un tant per cent bastant més important que l'altra. No, però això tots hem els criteris per matisar l'impacte de que cases molt grans, cases molt estretes, cases més arreglades o menys arreglades. Per això tots hem tres criteris, és molt just. Hi ha altres municipis que tenen només dos. Altres municipis que diuen, per exemple, el 50% d'ajuntaments i 50% veïns. I en quin criteri. En el moment vam considerar que, vista aquesta cosa holística tan diferent que pot haver en un mateix carrer, com dius, això passa a altres carrers, creiem que era un mètode més just. Això ho vam comentar al seu moment. Però com avui no està en aquest tema, sinó que avui és apuntar l'assignació dels diners del FNAC. Passem a votació, abstencions. Vots a favor.